a tutti els que venen participar d'aquest Passo Carrière, aquest recamp, aquest aplec, finalment. E primer anam deixar la paraula al representant de l'agrupació de les colles de Gigantes. Bonjour a tots els grups de persones que ve de l'Estal d'Occitània i bonjour a tots els grups de gegants catalans. En nom de l'agrupació de colles de gegants de Catalunya i de les colles que avui estem aquí amb una petita mostra de la nostra cultura catalana, us volem donar les gràcies per l'esforç que veu fer. Vam donar amb gran plaer per l'ensemble del nostre colles.
espectacular.